Els càncers són tots ells genètics. Amb això volem dir que perquè una cèl·lula sana es converteixi en una cèl·lula de característiques tumorals o cancerígenes, els seus gens han de tenir alguna alteració i probablement un acúmul d'alteracions. Aquestes alteracions poden ser únicament d'aquella cèl·lula tumoral i causat per factors ambientals o esporàdics o poden ser alteracions genètiques ja heredades. Llavors és quan parlem d'un càncer hereditari. Sens dubte, els càncers esporàdics són els més freqüents. Tant pel fet que la nostra esperança de vida és més llarga ara que fa 100 anys, com per la nostra exposició a factors de risc ambientals, fa que la majoria dels càncers tinguin una causa ambiental. La història familiar és un dels factors de risc també més coneguts per desenvolupar algun tipus de càncer. Sobretot quan aquesta història familiar es relaciona amb edats joves al diagnòstic o es relaciona amb el mateix tipus de càncer en diferents membres de la família i també generalment amb generacions diferents. Això es deu a un conjunt de factors. Pot ser, per una banda, que s'està transmetent una alteració genètica, una susceptibilitat genètica a patir un tipus de càncer, o que en aquella família es comparteixen factors de risc ambientals, com la dieta o un sedentarisme o un hàbit tabàquic. El percentatge de casos de càncer que estan associats a un factor de risc genètic depèn del tipus de tumor. Així, per exemple, aquells tumors que són poc freqüents a la nostra societat, perquè el factor de risc ambiental té poc pes, acostumen a tenir una major probabilitat de relacionar-se amb un factor de risc genètic i hereditari. Per posar un exemple, diríem el retinoblastoma bilateral. La majoria de retinoblastomes, sobretot si són bilaterals, venen donats per una causa genètica hereditària. Passa el mateix amb altres tumors també poc freqüents, com són, per exemple, els feocromocitomes, que és un tumor de la glàndula suprarrenal, o els paragangliomes, que també tenen una forta associació amb causes genètiques, o el càncer medul·lar de tiroides, per exemple. Altres tipus de tumors més freqüents a la nostra societat, com són el càncer de mama o el càncer de còlon, el percentatge d'aquests càncers que es deuen a una alteració genètica i sobretot a una alteració genètica d'alt risc és molt menys freqüent. El que passa és que al final, com que hi ha tants càncers de mama en la nostra població i hi ha tants càncers de còlon, al final acaba havent-hi un percentatge elevat de persones que sí que poden tenir una susceptibilitat genètica.